El pavelló nou de la Roca del Vallès ha estat escenari aquest cap de setmana del segon sector del Campionat d'Espanya infantil masculí. Una segona fase del campionat que obre les portes a la fase final per decidir el nou campió d'Espanya a la categoria i que va comptar amb la participació de l'equip anfitrió, el Felmar Balomano La Roca, l'Embol Ibiza, la Naitasuna de Pamplona i el Club Deportivo i Placea d'Alcalá de Henares. Un sector on el Felmar Balomano La Roca no va tenir rival, acabant primer amb 6 punts i classificat per la fase final. Els de Josep Morales van debutar amb una contundent victòria el divendres davant de l'Iplacea per 39 a 26, que els permetia afrontar el xoc de dissabte amb l'Ibiza amb més tranquil·litat. Potser per aquest motiu, els Roquerols els va costar entrar en el partit i els balears van aconseguir manar en aquesta primera meitat. A la represa, però, els de Morales van sortir amb la lliçó apresa, lligant la victòria per un més que contundent 35 a 16. Jo crec que en els primers 10 minuts no hem estat sobretot a nivell defensiu. En atac durant tota la primera part ens ha costat molt, no fèiem gol, el seu porter ha parat molt i segurament no acabem de trobar solucions clares. I en canvi, doncs, a la segona part hem pujat a nivell defensiu, hem pogut córrer contra atacs i després en atac posicional això també ens ha donat una mica de tranquil·litat i ho hem fet una mica de millor. Quan hem entrat als vestuaris teníem tot escrit, ens han fet uns papers i ens han ficat responsabilitat, amistat, amor, joc amb equip, intensitat. I ens han dit que som una família i que comencem a demostrar la pista, perquè si no, no guanyarem el partit. La victòria amb l'Ibiza va permetre al Felmar Balomano La Roca plantar-se la jornada de diumenge amb tot de cara per classificar-se per la fase final. Per aconseguir-ho, però, havien encara de derrotar la Naitasuna, guanyador també dels dos anteriors partits. Va ser un xoc igualat i amb alternatives per a ambdós equips. Tota una final que es va decantar a favor dels Roquerols per 36 a 33, que amb 3 victòries en 3 partits s'han guanyat el dret de disputar el títol de campions d'Espanya infantils.